Bé, llegiré el fragment inicial de Terres de l'Ebre, de Sebastià Joan Arbó. Una mica apartats l'un de l'altre, posats d'esquena, el vell Joan i el seu fill treballaven. Portaven ja hores aixadejant amb la mateixa energia, sense repòs. La tarda venia apagant les seves llums sobre les amples riberes de l'Ebre. Els camperols plegaven de les feines i emprenien el camí per tal d'arribar al poble abans de la nit. Ells es queden allí baix a la barraca i treballen fins més tard. Treballen l'un prop de l'altre, pare i fill, dues figures diminutes, corbades sobre la terra en la deserta soledat. Lluny d'allí, a les barraques de l'altra banda del camí, cantava un treballador i el seu cant sonava distant. Aquí, entorn d'ells, silenci. Només se sentia el colpejar monòton de les aixades contra la terra dura. La nit munta lentament als cels pàl·lids. La meta que han fixat a llur tasca encara és allunyada i l'avenç és lent i fatigós. Joanet, el fill, sent que una pregona tristesa va envaint-li l'ànima. Gairebé sempre, a aquesta hora, en la pau infinita del capvespre, quan els camperols s'allunyen pels camins i ells es queden sols amb el silenci i la nit dels camps, Joanet experimenta aquest mateix sentiment i en ell se sent allunyat de tot el que l'envolta. Allí hi ha el seu pare, a la vora d'ell, abstret de la feina. Joanet el mira un moment. Ell no sap explicar-se quin secret impuls o quina cega obstinació el sosté en aquella activitat ininterrompuda. El vell treballa, en efecte, en un mateix ritme sostingut, constant i tenaç, gairebé febrós, sinó que el seu braç tremola cada vegada un xic més i la inclinació del seu cos s'accentua també una mica més de dia en dia. La suor l'inunda tot, li brolla copiosament del front i els polsos i va caient de gota en gota damunt la terra. A l'esquena li forma una ampla taca on queden confosos la camisa i la pell. De tant en tant, el vell es redreça sobre el solc, es treu el mocador que porta enganxat a la cintura i s'eixuga la suor del rostre. És un moment, i de seguida s'enganxa de bell nou el mocador a la cintura i torna a enfonsar-se en la tasca amb la mateixa ardor. Joanet pensa que l'ha vist així de l'alba, i des del dia anterior, i des de l'altre, i des de més enllà, des de sempre. En tot el que pot recordar, ell no ha vist sinó treball en aquella vida. Fora del treball no existeix res per al seu pare. I Joanet, ara, reflexionant-ho, sent que creix encara més la seva tristesa i li parla. Pare, vostè ja podria plegar, el que manca ho acabaré jo. El vell no contesta. És com si entre el soroll de l'aixada i entre l'ardor del seu treballar, la veu del fill s'hagués perdut. S'ha restablert el silenci i, com abans, entre ells se sent només el colpejar de les aixades contra la terra dura.